Bon vespre a tots. Tenc que agrair a en Miquel, que em va volgut convidar a estar present en aquesta presentació del seu llibre per moltes de raons. Com ja ha dit el company de partit en Jeroni abans, jo crec que des del 78 he anat venguent de Cap de Pere per intentar que el socialisme estigués arrelat, continués arrelat en aquest poble. La veritat és que m'he trobat aquí una persona de la qual vaig tenir molta relació i que sempre he tingut un carinyo especial, que és la Catalina Mollà. Torna-la a veure avui aquí, ja és simplement per aquesta raó ja haver vengut a Cap de Pere a presentar aquest llibre. Catalina, tu has estat també una referent socialista a Cap de Pere, com a Maria Baquer o a Madalena Coll, i si s'hi ha de fer qualsevol tipus d'homenatge, el dia de demà d'aquestes persones, tu hi has d'estar també inclosa. Bé, en Miquel ha fet en aquests darrers anys una cosa que no es complica molt a la vida dels historiadors, perquè d'aquí de 7 i escaig d'anys els historiadors diran, bueno, era Miquel Flaquer, era Miquel del Llull, que aquest escrit era el mateix, no ho era, perquè ara per ell molt fàcil, però tots els que han fet història sabeu que aquestes coses compliquen molt en els historiadors i diuen, bueno, vinga, ja, perquè aquesta, bé, i uns el citen en so, podem dir el nom de que han adoptat, uns altres en so nom de Pila, que la família li va porar per el naixement d'una família determinada. He estat en Miquel, és recent la meva relació amb en Miquel, jo crec que fa 5 o 6 anys, més o manco, que ens van conèixer en el carrer de Sant Feliu, que teníem els telèfons, jo crec que no s'havíem telefonat, i ens van trobar allà i tal, no perquè ell em va identificar, perquè jo no el coneixia, no el vaig identificar. I a partir d'aquí, Sí, no, tu a mi sí, perquè jo havia... Llavors, d'aquest moment hem estat molt en contacte, no s'han cridat moltes de vegades, com a mínim una vegada per setmana, quasi, preparant el que serà el pròxim llibre que traurà i espero que l'any que ve, abans de l'estiu, se pugui presentar aquí damunt la figura d'en Alcina Melis, que és un personatge també gabellí i tal, realment molt interessant i que serà un llibre també molt preparat i molt treballat per en Miquel. Volia, en principi, dir respecte al llibre. Jo no contaré unes coses, les emocions que jo he sentit quan he llegit el llibre. És un llibre realment complet, no? Vull dir que és un llibre que està preparat per ser llegit. És un llibre que escrivim aquestes coses. El que no ens agrada, per exemple, és de poder citar, hi ha un bon índex de noms que se citen en el llibre, perquè la gent ho compra si veu el seu nom moltes de vegades en el llibre. I per tant, és a dir, que caigui un bon índex de onomàstic, és una cosa que està molt ben feta. Per tant, en Miquel, que ja té molta experiència com a editor, ha posat un bon índex en el llibre. Però és que, a més, és un llibre molt ben estructurat. Hi ha una quantitat de documentació, d'apèndits realment excepcional, que identifiquen molt bé tot el fet de l'evolució del socialisme i de les organitzacions obreres a Cap de Pere d'una forma que qualsevol persona que vulgui historiar aquesta època i aquest personatge i aquestes coses tindrà que comptar en el llibre d'en Miquel. I és que, a més, després introdueix tots aquests temes d'una forma molt ordenada, molt acadèmica, dins el llibre, i que, per tant, el dit que fa és que estan en tots aquests mitjans des de fa temps i de tal, dius, bueno, per això és un llibre ben fet. Per tant, Miquel, el llibre és un molt bon llibre per la forma i el contingut del llibre. Quines coses de... Bé, el dit que a mi jo me sol emocionar molt tot a repassar la història del socialisme, repassant tot el que va passar
d'entendre la república, la guerra civil, ja voldria només treure tres o quatre coses del llibre que m'han cridat l'atenció i són petites coses, però que crec que és de, bueno, és realment com molt interessant. És una d'aquestes coses que hi ha tan sols una frase de tres o quatre línies, però que, bueno, és més llarga, però tres o quatre línies, que és el moment de desenterro d'una margalida al cinemoll. En Miquel diu que va ser un enterro molt concorregut que se va fer abans de la sortida del sol, perquè tenien que anar a fer feina més tard i no podrien anar a un enterro i van escollir una hora molt adequada. Això és una cosa tan guapa, tan deixada, que al mínim veiem que avui hi ha menys hores de feina i els treballadors tenen que fer hores de feina, però en aquell moment tenien tantes hores de feina pues, que un enterro se va fer abans de sortir el sol, les hores de sortida de sol, i va ser molt concorregut. El llibre xerren d'altres coses, d'aquestes coses que hem tingut els socialistes al llarg de la nostra història, tan desgraciades, també dels problemes i tal, interns, i tot aquest tipus d'històries que sabem els socialistes, que sempre ha estat un problema que hem tingut, i ara, en el moment que el socialisme vivim un moment, podríem dir, complicat, doncs també quan veus aquestes coses diu, va, hem tingut sempre un poc el mal de dins de la nostra organització. Un altre tema molt que crida molt l'atenció i que explica molt bé quina era la situació socioeconòmica, sociopolítica i com eren les organitzacions obreres en aquell moment, és una carta que també és molt significativa. Que en Llorenç Bisbal, quan ha de posar-se en contacte amb els seus companys de partit per fer una reunió, perquè me pareix que era en el moment que s'intentava crear la Tercera Internacional i hi havia problemes i tal i això, de fa una carta a tots els companys, tots cap de les distintes agrupacions de distint poble, una única carta, diu, perquè si estalviam, no? Si tenc que enviar una carta a cada un d'ells, costarà més cellers i tal, més paper, no sé què, faig una carta per a tothom, i així pues, estalviam d'on ve. No? És una cosa molt significativa de lo que passava per aquella època. Hi ha una referència de que no destaca tan massa, que ho fa referència, que és de la visita d'en Vicente Barrio. No? En Vicente Barrio va ser secretari general de la UGT entre 1903 i 1908. Quan va venir aquí no ho era, ja no era secretari general. Va morir pocs anys després, però va ser un personatge molt interessant de l'UGT, molt important, va estar totes de l'UGT i del socialista, va ser regidor per Madrid entre 1909 i 1913 i va estar a la fundació de quasi un munt de sindicat per tota Espanya i també d'ajudar també per creació d'agrupacions. I, bueno, suposo que devia tenir qualque amic per Capdepera i el va dur fins aquí. I realment que, bueno, és una cosa de destacar que en aquell moment venguéssim fins aquí. Un altre fet d'aquests que realment que és encantador, que és que en Miquel descriu que un dia determinat el correu arribava damunt les 6 i hi havia, era el dia que normalment venia algun obrero, i hi havia un grapat de socialistes de Capdepera que esperaven l'arribada del correu de Palma per agafar els primers d'ells exemplars de l'obrero de l'obrero balear, que com pensàvem no hi havia en aquell moment les ràdios quasi molt poquet o pràcticament gens, clar, no hi havia televisió, no hi havia res i tal, i el paper, no? Que jo continuo reivindicant que el paper ha de continuar, que hem de continuar fent llibres, i que els altres medis audiovisuals i de tal està molt bé, però que el paper és molt important, ja que fer llibres. Però és veure també una imatge, una fotografia de lo que era el socialisme en aquell moment, que una sèrie
de socialista esperaven, com qui espera el Messias, per dir qualque cosa, esperaven l'arribada a l'autobús que duia l'Òpera Balear del número que tocava. No vull allargar-me molt massa, això són les coses que de qualque forma m'han arribat en el cor del llibre, però un tema també que avui en dia passa i és normal, també una descripció de que quan podríem dir que comença a arribar a la república, arriba el període així de dretar i tal, se demana a veure quin eren els socialistes o quin eren de la gent així d'esquerres de Cap de Pere, i la Guàrdia Civil tenia un informe detallat de tots els que havien escrit en qualque moment de qualque publicació de Mallorca en els darrers anys, no? De forma que sense que ningú li mandàs, havia duit havia notat totes les persones que havien intervengut. Bé, jo vull acabar d'agrair-te una mica que m'hai convidat i poder fer aquests comentaris aquí. Crec que el llibre és un llibre molt bo, que és un llibre per llegir i que és un llibre que perdurarà i que els escriptors, historiadors que estudien aquesta època el tindran en compte sempre. Gràcies.